Bueno, tenim per allà, crec, el Damià. Aquí el tenim, el que han pogut entrar, però que ha anat sortint i entrant com el Damià. Ha quedat pendent amb mi. Hola. Sembla que ha marxat. Sí, hola. Benvingut, Damià. Una cosa, em sentiu bé? Perquè tinc una connexió de merda que no sé si em sentireu. Una connexió de merda, em sentiu? tenir la Torre de Collserola al damunt del cap, pràcticament, no? Damià? Potser t'arriba el so amb retard. Sí, efectivament té una connexió de merda, crec. Sí, efectivament. Damià, parla, tu parla. Sí, exacte. Jo parlo. Ara ho sento, justament ara, us sento entretallats a tots, o sigui que us estava sentint molt bé, però ara ho sento fatal. És coses de viure a la muntanya, aïllats del món. Pots canviar, clar, no és bona idea per si viu a la muntanya, que canvia el wifi per les dades. No, perquè aquí no tinc cobertura. Si estic aquí a sota la torre de telecomunicacions, no tinc cobertura. Hauria d'anar a la civilització. Però bueno, si em sentiu més o menys bé, anem fent. Si no, em truqueu per telèfon. Sí, teníem el segon pla, que és el telèfon fixe, en aquest cas, que no va amb dades, perquè si perquè sigui no aconseguim connectar amb tu, doncs farem això, trucarem per telèfon, que això, una telefonada sempre ens salva, perquè ara mateix aquests dies sembla que només puguem parlar per videoconferència, però escolta, sentir-nos la veu també és molt bonic i de fet és l'origen de la ràdio, la bellesa de la veu i la màgia de no sabem des d'on ens parlen les persones, però ens ho expliquen. I en aquest cas, Damià, explica'ns com estàs passant el confinament en el bell mig de Collserola. De puta mare, s'està de conya, Collserola. A més, està molt bé perquè els pixapins no venen, o sigui que estem més tranquils que mai, la veritat. Sí que veiem que hi ha molts gossos, gossos gairebé esgotats, que els porten aquí per la muntanya, però estem molt tranquil·lets. La veritat és que és bastant meravellós dintre la tragèdia i sabem que hi ha molta gent que ho està passant malament. La veritat és que veure la muntanya en silenci i només sentir els ocells, les gallines i molta tranquil·litat és un luxe que feia anys que no... Bueno, anys no, jo no ho havia viscut mai. I dintre la tragèdia, la veritat és que viure a la muntanya doncs ens sentim molt, molt privilegiats. Encara que no tinguem bona connexió. Però bueno, no sols a la muntanya, perquè no sé si us passa a vosaltres, però jo estic aprofitant aquests dies a gaudir de les converses entre ocells, que a més la primavera també els accelera una mica i jo no sé què s'expliquen, però Déu-n'hi-do, és no parar de converses entre diferents ocells. Jo t'ho dic que s'explica perquè estem a la primavera i ja saps el que passa a la primavera, que la sang altera i els ocells van com bojos per criar i per fer niu i per tant ara el silenci aquest meravellós que ens embolcalla fa que sentim aquests ocells que sempre han cantat però que fins ara és un aprenentatge per tots. Sortir a la finestra, els que vivim al camp, però la ciutat també està passant, Surts a la finestra i sents meravellosament tots els ocells i pots doncs gaudir coses que fins ara passaven desapercebudes, no? Jo crec que aquests dies estem vivint el que és veritablement essencial, no? Les coses essencials de debò, que és la natura, el menjar, les caixeres del súper, les infermeres, el més essencial, no? I veiem com les coses no tan essencials doncs, queden arraconades i el món continua, no passa res. Els humans podem parar que la natura segueix el seu ritme tranquil·lament. No sé com... És una forma estranya de viure aquest confinament. Que tu d'alguna manera obres la finestra al món. Digues, perdona, Àlex, que t'he interromput. No, Damià, tu que treballes al zoo de Barcelona, com estan visquent els animals aquesta situació? Perquè clar, deuen estar sorpresos que no hi ha visitants, que no hi ha gaire soroll, no estan una mica trasbalsats, no? Què està passant? Doncs la veritat és que estan supertranquils i es nota el comportament perquè a l'haver menys gent i a l'haver molta tranquil·litat doncs poden fer la seva vida molt tranquil·lament. Per ells la vida, ja et dic que és una aturada humana, no és una aturada animal. Per tant, els que hem parat som nosaltres i la natura simplement segueix fent la seva vida com ha fet sempre. Ells no han parat ni els animals, ni els de dins les gàbies, ni els de fora, perquè el més meravellós del zoo aquests dies i la Ciutadella és precisament el que ens passa aquí a la muntanya, no? La Ciutadella és un lloc molt, molt, molt freqüentat i de sobte està buit i en silenci. I per tant, doncs, la veritat és que és una meravella veure un racó de la ciutat com la natura el conquista
tan ràpidament, us en faríeu creus. És a dir, clar, com que no ven els jardiners, doncs hi ha més males herbes, hi ha més insectes, hi ha papallones, els ocells van com bojos, copulant, menjant, cagant, i sense manies, vull dir, el món és seu, i la veritat és que és bastant meravellós. Dintre que treballar en aquestes condicions doncs és un problema, perquè sabeu que s'ha donat algun cas de coronavirus en animals i per tant les mesures de seguretat en aquests moments al zoo com a treballadors són molt extremes i es prenen moltes mesures. Per tant, treballar és una mica feixuc, però tot i així la veritat és que dona gust, passejar per la ciutat deserta. És com una pel·li, no? Com allò de Chernobyl, no? Que s'atura tot i de sobte els animals van fent la seva. Doncs ens està passant això, Ja sé que hi ha molta gent patint, intento positivar, però perquè al moment ho val. És a dir, quan tothom està tancat, ostres, la ciutat es torna més natural, més salvatge, no? És bastant màgic, en el fons. Perquè hem fet aquest aturament o aquest confinament total, però en el teu cas, com bé deies, o sigui, el zoo tanca portes, però els animals continuen vivint i per tant s'han d'alimentar i per tant la vostra feina és essencial i heu de continuar anant. I tu, a més, fas aquest trajecte, no?, que recorres tota la ciutat sencera fins a arribar al zoo i veure aquest contrast, no?, de la muntanya, la ciutat buida i arribes a aquest zoo on dius que s'està obrint la vida camí per allà. Com us feu això? Com porteu el dia a dia de treballar allà, com deies, amb aquestes mesures extremes, d'alimentar els animals, no? Sí, bueno, t'explico. Jo he treballat molt poc, o sigui que jo estic feliçment sentat a casa meva des de fa molts dies i feia molts... Ara el dimecres tinc que anar. Ens hem organitzat per grups, els cuidadors del zoo, només anem les persones essencials, cosa que sempre és un gustasso, que no hi hagi jefes, i només anem els cuidadors amb 3 grups, que no se solapen entre ells, precisament per evitar contagis. I jo pertanyia al grup que estava a casa pendent si hi havia baixes. Ara hi ha hagut alguna baixa i dimecres tinc que anar. Per tant, he anat només, en tot aquest període he anat 5 dies. Imagineu-vos, estic aquí encantat a casa. Ara em toca anar i sí, és un contrast. Vull dir, vens de la muntanya deserta i vas a la ciutat deserta. A mi m'agrada, Sí que trobo a faltar les nostres barbacoes, Alba, que espero que puguem fer aviat, i puguem abraçar-nos de cop. Però aquesta parèntesis antisocial, jo crec que els grans avantatjats d'aquest període som els que som antisocials, no? I som els grans afortunats, perquè vivim tranquils. La transformació és màgica, perquè ells, insisteixo, ells segueixen fent el que han fet sempre, cagar, menjar... Alguna anècdota aquests dies al zoo? Digue'm? Alguna anècdota aquests dies al zoo? Doncs només he anat 5 dies. L'anècdota principal és el fet aquest de passejar pel zoo un cop has fet la feina i estar amb els animals i que no hi hagi absolutament ningú. Anècdota no en recordo, no ha passat res que sigui fora de lo normal pel que fa als animals. L'anècdota és el que estem vivint, és a dir, tot és surrealista. Jo crec que el que estem vivint per tots és absolutament espectacular en tots els sentits. I l'anècdota és la situació que vivim, però fora d'això no sé dir-te. Els animals, clar, sempre és una anècdota tot el que fan, però per nosaltres és bastant normal. Van naixent molts animals, han nascut, doncs sí, a més perquè estem a primavera i el món no para. I la girafa, doncs, la cria de girafa ha sortit amb el grup, ha nascut un òrix blanc, ha nascut una gazela de mamor, no paren. I sobretot la part de jardí exterior, el que és fauna no captiva, la fauna salvatge, doncs és una passada perquè clar, els pots disfrutar moltíssim més. Els bernats pescaires van pels vials del públic, els paons surten a la ciutadella donar un vol, potser això seria... Entre els animals que baixen de la muntanya i els animals del zoo que sembla que estan sortint s'estan fent amb la ciutat. Això es podria convertir en... Rebel·lió de la granja. S'estan donant molts... Heu vist molts vídeos d'animals salvatges per les ciutats. Jo no sé si és ara que està en un moment excepcional o veritablement ha passat sempre i ara tenim més temps d'observar. Tinc els meus dubtes, perquè jo crec que els senglars de Kiko i Sorolla han baixat sempre a la ciutat a intentar ocupar la ciutat i potser com que anem tots tan de puto cul, que si els mòbils, que si la feina, que si el metro, que si no sé què,
el que passava fins ara és que no miràvem la natura. I ara la gran màgia és que la gent té temps de mirar-ho tot. I potser per això es veuen més, perquè dofins davant de la costa de Barcelona sempre n'hi ha hagut i sempre s'han vist. I ara sembla que sigui la gran notícia, no? O senglars per la Diagonal, o senglars van baixant de tant en tant. Per cert que fa dies que no veig gaire senglars, no sé on són, perquè aquí a Collserola potser estan per casa. Estan de confinament. Jo feia... A la universitat feia el torn de tarda i quan marxàvem de classe els senglars feien el torn de nit, baixaven ells després a la universitat. Sí, és habitual. El que passa que, clar, ara quan la gent està tan avorrida, doncs mira aquestes coses. Exacte. No sé, què més em voleu preguntar? Pregunteu-me alguna cosa, aviam si us puc explicar alguna cosa interessant. Ara que la gent està avorrida, mira aquestes coses, però tu també, Damià, ens entretens a totes les persones que tenim a xarxes. Tu deies abans, jo soc antisocial, però bé que fa servir les xarxes socials per compartir tota aquesta vida natural des d'aquest canal que t'has obert des d'Instagram, l'AgroYoutuber. Explica'ns una mica què fas. Això és una bogeria encantadora. Tot això va sortir amb una amiga i veïna d'aquí, Vallvidrera, que a les xarxes es fa dir fotonòmada, i havíem de fer un taller per plantar tomàquets mandó, que és una varietat en perill d'extinció d'aquí a Collserola, i havíem de fer un taller. I per culpa del Covid-64 aquest, doncs es va anul·lar el taller i no podíem fer-lo. Aleshores vam comentar, dic, i si gravem el taller en vídeo i el pengem per la gent que havia de vindre al taller. I ho vam fer amb la meva amiga aquesta, la Victòria. I li va agradar tant i va ser tan divertit i ens vam divertir tant que vam decidir fer un canal de YouTube i fer-me youtuber, que això no sé què és, però està molt de moda i mola molt. I la veritat és que l'acollida ha sigut brutal. Ja portem 3 vídeos i cada dia tenim més visites i mola molt i és molt divertit. I es tracta d'això, en aquest temps de confinament, doncs explicar com ser al màxim d'autosuficients, com tornar a lo antic, no? A través del mòbil, sí, però per no perdre tant temps amb el mòbil, doncs aprendre a fer planter, aprendre a fer compost, aprendre a fer les coses essencials de la vida, que és produir-se els aliments, no? Que és la cosa més important d'aquest món, no? Menjar, i menjar de qualitat, i amb gust, i amb plaer, no? Aquestes són les coses que ens omplen, no? Tot l'altre és secundari. Fer barbacoes. Les barbacoes sempre. A casa del Damià són històriques, però i ja us convidarem a les properes. A totes les noves amigues que hem fet aquí a través d'aquesta associació de ràdios. I amb el que estaves explicant ara, Damià, una mica, el que estàs parlant és de la resiliència, que és un terme que a l'àmbit de l'agroecologia es fa servir molt i en una situació, no només ara en aquest cas donada pel coronavirus, sinó d'una situació d'emergència climàtica com la que estem vivint, no? Que sembla que ara s'ha mitigat una mica per aquesta aturada de món, doncs les comunitats més resilients seran les que sobreviuran, no? I una mica el que tu fas d'aquest canal és ensenyar-nos això, a ser resilients. Doncs sí, això d'aquestes paraules que us agraden fer servir, que jo no sé ni el que volen dir, però sí, jo crec que aquests dies és fantàstic el moviment de la gent, per exemple, tot el que és pagesia de proximitat, la bogeria de la gent per aconseguir productes de la terra. Jo crec que estem fent una revolució. No sé si vau veure fa uns dies que una de les coses del decret d'emergència que es va fer era que estava prohibit anar als horts, no? I en canvi, doncs, un pagès que tenia un enciam a l'hort no podia anar a buscar l'enciam, podia comprar-lo, no? Era un absurd. Això va crear una moguda de recollida de signatures brutal i es va guanyar i ens va sorprendre a tots. És a dir, jo crec que l'art de tindre l'hort, la simpatia que crea tot aquest món ens fa que el món estigui canviant molt ràpidament. Jo estic sorprès, I estic sorprès perquè és molt guai. Mira, tinc un amic pastor, no? Doncs ell està al Tinder i sempre posa el ramat d'ovelles darrere perquè diu que lliga més. Doncs això és un indicatiu que les coses estan canviant. Ara lligarà més un pastor que un futbolista, no? I això està molt bé i me n'alegro molt. Has fet apunts de molts temes que prenem nota perquè en seguirem parlant. Acabes de parlar de Tinder parlant de Tinder, amor sexe en temps de confinament. Això en parlarem un dia extensament. Seràs convidat, que també tens molt a dir aquí. Aquest pastor també.
Bueno, tant per defecte com per accés en podem parlar. I aquest pastor també el convidarem. I, a més, també parlarem d'agroecologia, de sobirania alimentària, tot això en propers capítols. I convidem a tothom a que ens aneu seguint a través de les xarxes amb aquest hashtag de Ràdios Confinades. I aquest ha sigut el primer capítol, companyes. Crec que és el moment d'acomiadar-nos i de... Abans d'acomiadar-me, m'agradaria demanar disculpes a Miquel Tort, que ha estat una estona esperant aquí al Jitsi i no hi ha hagut manera de que es pogués connectar. Quan s'ha connectat no podíem atendre'l i quan l'hem pogut atendre ja no hi era. Li demanem moltes disculpes des d'aquí. El convidarem a una propera tongada que fem aquests temes o aquests programes temàtics que volem fer en properes edicions. Doncs crec que també és el moment de fer-nos una abraçada virtual entre totes les companyes de les ràdios que hem fet aquesta primera edició de Ràdios Confinades. I jo vull demanar un aplaudiment, sobretot al Carlos Ortega de Set de Ràdio pel control tècnic d'aquest programa tan complicat, no? Te va ensenyar la cara. A veure, Carlos, saca la cara. Vinga, Carlos, no t'amaguis. Potser s'ha quedat dormit ja. Som uns cracs, doncs. Doncs anem a... Aquí tenim la Glòria també de Boca Ràdio. Moltíssimes gràcies per la teva participació. Ara veiem el Sergio de Ràdio Taneu. Ai, perdó, de Ràdio Taneu del Clot. El Clot, sí, Ràdio Taneu del Clot. Sí, també estan veient aquí l'Àlex d'Ona Sants Montjuïc, que també ens ha acompanyat abans, el company, el Germà Bustamante, jo que sóc l'Alba, de Boca Ràdio. Això mateix, i no sé si ens falta algun més, bueno, encara continua aquí amb nosaltres el Damià, i no ens falta ningú més, no? Per acomiadar, estem totes, no puc veure... Ja tenim el Carles, ja tenim el Carlos Ortega, ja el tenim a la visió general. El veieu allà baix, ara sí. Hola, Carlos. I si saluda. El Ministeri encara ho fa més atractiu en una primera edició. També se'ns ha quedat aquí al banquillo el Xavier Trias, que li volíem donar l'enhorabona per haver sortit de l'hospital. I res, el proper programa el convidem i que ens ho expliqui. Doncs moltes gràcies a totes per fer que aquest confinament sigui més càlid amb les vostres veus. I ens veiem d'aquí poc. I tant. Vinga, una abraçada. Adéu. Una abraçada. Adéu. Adéu.